Per nosaltres és molt important signar el manifest aquest avui, és l'inici d'un calendari de manifestacions, només per un motiu que és molt important per nosaltres, la part econòmica que suposa tenir un bon transport públic, i l'aposta del tren era una cosa molt viable a la comarca. Sabeu clarament que hi ha una unificació de criteris que no té res a veure amb el color de partits polítics, sinó que és una demanda necessària per tots els municipis, per tota la ciutadania, convocant per dia 6 de novembre aquesta manifestació. Ja no només convidam a la comarca de Llevant, sinó també convidam a tota la ciutadania de Mallorca, perquè realment és un benefici per tot Mallorca.